Aparcament de 15 minuts que ha restat aparcament aquí al centre del poble i que molts dels comerciants no poden tenir el seu càrrega i descàrrega perquè són 15 minuts i han de treure cada 15 minuts el camió. Sí que demanaria que reviséssim que tots els comerços, per tal de que pugui facilitar tota la seva feina i la tasca que fan. Que estava pendent de la FECSA per la col·locació d'unes food trucks allà al costat de la pista poliesportiva. No sé com està aquest tema, si per fi aconseguirem que els pares i mares que millor van a les 8 del matí puguin prendre un cafè en condicions. Com solucionarem aquest tema? Gràcies. Voldria desitjar molt bon 2023 a tots els veïns i les veïnes que ens escolteu i a tots vosaltres també, que l'any 2023 sigui un any que ens porti molta joia, molta felicitat a tots nosaltres i a cada una de les nostres llars.